Hola, molt bona tarda. El Banc de Sang inicia una nova campanya per incentivar les donacions al Nadal. Entre els donants se sortejarà una panera amb obsequis dels comerciants. Us ho expliquem de seguida, però abans, breument, altres temes viscuts avui i aquest llarg cap de setmana. La majoria dels comerços del centre de Terrassa han obert tant divendres 6 com diumenge 8 de desembre. Les botigues han volgut aprofitar el pont per intentar remuntar les vendes. Queda una jornada per acabar la primera fase de la divisió d'honor femenina d'hoquei i tant l'Atlètic com l'Egara encara no tenen assegurada la permanència. Aquest diumenge els dos equips han empatat. L'Espai 2 de la Sala Monconill acull des de dissabte i fins al 19 de gener l'exposició Lo Prometido es Deuda d'Eric Beltrán. El treball investiga els fluxos financers i els poders econòmics. Nova campanya del Banc de Sang i Teixits per demanar donacions durant l'època nadalenca. I és que durant les festes hi ha menys donants i és quan més sang es necessita, ja que a principis d'any l'activitat hospitalària augmenta i les reserves es queden sota mínims. En agraïment, el Banc de Sang sortejarà entre els donants una panera amb productes de diferents establiments terrassencs. Les festes de Nadal són dates de poca feina al Banc de Sang. Si habitualment passen per aquestes instal·lacions entre 35 i 40 persones, ara no arriben a les 25. Per incentivar la donació, els responsables inicien una nova campanya. Entre tots els donants se sortejarà una panera confeccionada amb els productes del celler del Cava, el Mercat de la Independència i els xixonencs, entre altres comerciants. Amb aquest gest, el Banc de Sang vol agrair als donants la seva solidaritat. És un reforç que fem per facilitar que la gent pugui venir i al final hi ha aquest premi. El dia 24 i el dia 31 de desembre només tenim obert des de les 9 del matí fins a les 2. O sigui, a la tarda no tindrem tancat. La gent també es dedica a fer compres, té altres obligacions i amb els precedents dels anys anteriors hem considerat que és millor obrir el dematí i tancar les 2. La campanya estarà operativa fins al 20 de desembre. Les tres darreres xifres del primer número del sorteig de la grossa de la Loteria de Nadal del dia 22 serviran per escollir el guanyador o la guanyadora. La panera li serà lliurada el proper 24 de desembre a les 11 del matí. Des del Banc de Sang, que es recorda la importància de la donació, durant les festes decreixen les aportacions i a principis d'any l'activitat hospitalària augmenta substancialment. Per tant, les reserves es queden sota mínims. D'altra banda, el relleu generacional dels donants és un tema preocupant i és que Terrassa és el Banc de Sang de tot Catalunya que menys donants nous va registrar al llarg de tot el 2012. Per això, moltes iniciatives d'aquest 2013 han buscat la complicitat dels joves. Aquest cap de setmana, la majoria de botigues del centre de Terrassa han obert tant divendres com diumenge. L'objectiu era intentar remuntar les vendes coincidint amb l'inici de la campanya de Nadal. I sembla que en general ha anat força bé, especialment divendres i dissabte. La majoria dels comerços del centre de Terrassa han optat per no tancar la persiana ni divendres 6 ni diumenge 8 de desembre. Les botigues han volgut aprofitar el pont de la Constitució per obrir i intentar remuntar les vendes. Coincidint amb la campanya de Nadal, que va començar a principi de mes, els comerços han tingut sort dispar pel que fa a les vendes durant aquests 3 dies. Divendres vam obrir, la veritat que va ser un dia molt positiu a nivell de ventes i la gent està molt positiva també en aquest aspecte de les compres i ve amb una altra actitud. I ahir també va ser un bon dia, el dissabte, va estar bastant bé, va haver molta afluència de gent i avui esperem que sigui el mateix i tenim aquestes ganes que sigui igual. Vam obrir divendres, avui també hem obert i les vendes, doncs bé. Está andando muy bien, la verdad es que tenemos una respuesta por parte de la clientela. El viernes fue un día flojo, nosotros preveíamos que para el viernes iba a ser un día fuerte porque el puente supuestamente está cerca ya de época navideña, pero qué va, ha sido flojo y tanto hoy también está siendo flojo, no se está vendiendo como se esperaba. L'obertura de botigues en dia festiu també ha estat rebut amb bons ulls per part dels consumidors.
El dissabte al matí s'han fet tallers de construccions de nans castellers davant la botiga Barruguet. L'objectiu ha estat ensenyar als nens com es munten castells d'una forma lúdica. Avui obrim els esports amb hoquei i herba i ho fem amb la categoria femenina. Club Agara i Atlètic s'hauran de jugar en l'últim partit, ser entre els 6 primers classificats. I és que el derbi disputat aquest diumenge entre els dos equips agarens ha finalitzat amb empat a 2. D'altra banda, el Club Deportiu Terrassa ha guanyat 1-0 l'Alcalà. Queda una jornada per acabar la primera fase a la divisió d'honor femenina d'hoquei i tant l'Atlètic com el Club Agara encara no tenen certificada la classificació entre els 6 primers, que garanteix la permanència i de forma automàtica la lluita pel títol. Aquest diumenge els dos equips s'han enfrontat al Pla del Bonaire en el derbi de la jornada, que ha acabat amb empat a 2. Carola Salvatella, en una acció d'habilitat, ha avançat les ratllades en el minut 6. Les de Can Sales, però, han capgirat el marcador abans del descans. Anàlia Belda, de penal córner, ha establert l'empat i a un minut per a la mitja part, Marta Grau aprofita un refús dins l'àrea per col·locar l'1-2. En el segon temps, la Gara ha estat molt superior i ha buscat amb insistència l'empat, però Txell Grau ha estat providencial sota pals. Els àrbitres també han anul·lat un gol al conjunt d'Adrian Luc, tot i que la recompensa ha arribat a 3 minuts per al final, quan de nou Carola Salvatella ha fet el definitiu 2-2. Yo creo que la primera parte fue bastante igualado. Nosotros tuvimos más contraataques, posiblemente Atlético tuvo un poco más control de la bola. Y luego creo que en la segunda parte sí que dominamos más el juego. Todos los centrales fueron nosotros y nos faltaba acabar de rematar un penalti o una jugada para ganar el partido. Frustrado que no acabamos ganando, pero contento que sacamos un punto. Yo creo que la primera hemos jugado muy bien, hemos sabido remontar 1-0, hemos hecho el primer gol, hemos sabido donar-li la vuelta. Però la segona part sí que realment ha sigut de l'Egara, tot i així hem sabut aguantar el resultat, no? Hem sigut aguantar i sumar aquest punt, per mi que és molt important. El Club Egara, setè amb 11 punts, rep diumenge el Taburiente, mentre que l'Atlètic, cinquè amb 12, visita l'Alcalà. Precisament les andaluses, últimes, han estat el rival del Club Deportiu Terrassa, un enfrontament directe en la lluita per evitar el descens en la segona fase. Les de les Pedritxes s'han imposat per 1-0. Júlia Pons, als dos minuts, ha aconseguit l'únic gol del partit, tot i que l'equip d'Alejandro i Abarrena ha pogut golejar. La portera visitant ho ha evitat i s'ha hagut de patir fins al final. Hubo dos partidos, ¿no? La primera parte jugando muy bien, tuvimos tres o cuatro situaciones muy claras para rematar el partido y en la segunda parte creo que también jugamos un poco con los nervios de que estos partidos son así, ¿no? Te pueden llegar en un contragolpe y te tiran abajo todo el esquema que tenías planificado. El Club Deportiu Terrassa, penúltim amb 4 punts, visita el Polo a l'última jornada. La divisió d'honor masculina no reprendrà fins l'any vinent, però aquest cap de setmana s'ha disputat l'última jornada del Campionat de Catalunya. I amb sorpresa majúscula, amb l'eliminació de l'Atlètic a mans del Futbol Club Barcelona. El conjunt blaugrana ha empatat aquest diumenge a 2 a Can Sales i s'ha classificat com a segon del seu grup pel millor gol a baratge respecte als agarencs. El Barça s'ha avançat 0-2 en el marcador, però Santi Morera i Ignasi Guerrero han equilibrat el partit. Tot i això, l'Atlètic no ha pogut aconseguir el gol de la victòria i ha quedat eliminat. Les semifinals tindran lloc aquest proper dissabte a les instal·lacions del Polo. A la 1 de la tarda s'enfrontaran el Club Agara i el Barça i a les 3 els anfitrions davant el Júnior. Diumenge també a l'Eduardo Dualde serà l'escenari de la gran final. Roger Pallarols, tècnic de l'Atlètic, no amagava la seva decepció per l'eliminació del seu equip. Home, sensacions doncs, que ens han eliminat del Campionat de Catalunya, una cosa que és una mica, crec, històrica. Però bueno, amb la mentalitat que portem de créixer, doncs espero que això ens faci reaccionar. Està clar que el Barça ha demostrat en el camp que li feia molta més il·lusió que nosaltres estar a semis i s'ho han guanyat, tu, i enhorabona per ells i nosaltres doncs, a treballar, que ens queda una segona fase de Lliga on hem d'estar al 100% si volem guanyar la Lliga. I no deixem l'hoquei, marxem ara fins al Club Agara, on aquest cap de setmana s'ha organitzat un clínic amb 3 jugadores de la selecció espanyola. Glòria Comerma, Georgina Oliva i Carlota Petxamé han donat consells a jugadors i jugadores de tot Catalunya. Les jornades també han comptat amb la participació de Pol Amat i Maria Tos.
El Club Egara ha acollit durant tot aquest cap de setmana un clínic d'hoquei amb diferents sessions d'entrenaments amb l'objectiu de perfeccionar la tècnica dels jugadors. El projecte ha estat organitzat per tres jugadores de la selecció absoluta d'hoquei, Glòria Comerma, Georgina Oliva i Carlota Petxamé. La idea va néixer a Bèlgica, on Comerma i Petxamé juguen durant tot l'any la competició regular i de seguida van comptar amb l'ajuda d'Oliva per tirar endavant el projecte. Totes aquestes jornades que hem fet aquest cap de setmana són uns clínics amb l'objectiu simplement de fer millorar la tècnica dels jugadors i jugadores que s'han apuntat, i també el que intentem una mica és que s'ajuntin jugadors de tots els clubs de Catalunya, diguéssim, i que puguin compartir una jornada amb nosaltres tres, i avui, per exemple, amb la Maria Tos i el Pol Amat, també. Els jugadors i jugadores han pogut gaudir de diferents exercicis d'entrenament de la mà del que ha estat un dels millors jugadors d'hoquei del món, Pol Amat. Comerma s'ha mostrat satisfeta de la participació en la primera edició d'aquest projecte, que busca millorar la tècnica dels jugadors. Tècniques individuals, moviments tècnics molt, molt específics. En el cas del Pol avui farem molt a revés coreano, perquè creiem que el Pol els hi pot ensenyar molt bé. Defenses 1 contra 1, però sobretot aspectes molt tècnics, res de tàctica i això, perquè són gent de tots els equips, categories diferents, i crec que el més fàcil de fer és la tècnica individual de cada un. La sessió de dissabte, la més nombrosa, ha comptat amb una cinquantena d'inscrits, jugadors i jugadores en edat de formació. I tanquem els esports en futbol, concretament amb la victòria de la Unió de Futbol Base Jàbec i Terrassa davant el Sant Andreu. Tres punts que situen els agarens en novena posició. L'equip terrassem, però, va dedicar el triomf al pare del jugador Pablo Mijans, un dels dos miners que va morir a Súria divendres passat. La Unió de Futbol Base Jàbec i Terrassa va sumar divendres la quarta victòria de la temporada, després de guanyar 2-0 la Unió Esportiva Sant Andreu, un rival directe en la lluita per la permanència. Tot i el triomf, va ser una jornada de dol, ja que hores abans del partit es va conèixer la tràgica mort del pare del jugador del Jàbec, Pablo Mijans, un dels dos miners que van morir a Súria. El conjunt d'Oliver Vallabriga va ser molt superior als barcelonins. Ivan, Borja i Xavi van disposar de clares ocasions per inaugurar el marcador durant els primers minuts, tot i que la millor oportunitat va arribar a la mitja hora de joc. El defensa visitant Martí toca la pilota amb la mà dins l'àrea i l'àrbitre, Jordi Molina Fernández, no va dubtar en assenyalar penal. Manu, però, va endevinar la trajectòria del xut d'Ivan. En el segon temps, el Jàbec va continuar buscant el gol amb insistència, tot i que aquest es va fer esperar fins al minut 61. Ivan es va refer molt bé del penal fallat en el primer temps, rematant de cap una bona centrada de Cesc. Després de l'1-0, els agarencs van continuar buscant el segon. El Timira, amb una rematada que va sortir molt a prop del pal, va poder sentenciar. El 2-0, però, el va fer Xavi, que aprofita un refús dins l'àrea a xut d'Albert per marcar a porteria buida. Había que jugar el partido, no se podía suspender, hemos tenido que afrontar el partido, cambiar el chip, lavarnos la cara y salir a competir porque, bueno, porque era lo que tocaba y la verdad que los jugadores han estado de 10. Hoy era un partido, aparte de complicado, por todo lo que ha tenido esta madrugada, y bueno, al final lo hemos sacado y nada, ahora estar con él, estar con Pablo, estar con su familia, y hemos podido dedicar los dos goles que han venido del partido, la victoria, y bueno, dentro de no puedes hacer nada más, sino que bueno, dedicarle el partido, estar con él, animarle y echarle una mano en todo lo que podamos. Amb aquesta victòria, el Jàbec és novè amb 18 punts. Aquest proper dimecres jugarà el partit que té pendent al camp del Nàstic de Tarragona, corresponent a l'onzena jornada i que es va suspendre per la pluja. Aquest diumenge, amb motiu de la festivitat de la Immaculada, patrona del social, l'entitat ha celebrat diversos actes que han acabat amb un dinar de germanor. A primera hora del matí, a 2:15, s'ha celebrat un partit de bàsquet on han participat membres de la Junta, pares i jugadores. A les 12, els socis i sòcies han assistit a la missa celebrada a la catedral del Sant Esperit. Més tard, s'han ballat sardanes al porxo de l'entitat amb la participació del grup Amunt i Avall. Les activitats han finalitzat amb un dinar, una actuació de l'esbar agarenc i partides del tradicional quinto. I marxem ara fins a Sant Pere Nord, on dissabte els socis i sòcies de l'Associació de Jubilats d'aquest barri van celebrar un sopar ball. L'acte va tenir lloc al casal de gent gran de Sant Pere Nord, a la Rambla de Francesc Macià. El sopar va comptar amb la presència de la regidora de la gent gran, Josefina Soler.
L'il·lustrador terrassenc Conrad Roset s'ha convertit en una referència en el món de la il·lustració i de la moda. Ara Roset recull les seves il·lustracions més populars en una edició cuidada al detall, limitada i numerada a 1.000 exemplars i que a més inclou una làmina signada per l'autor. El llibre, publicat per Norma Editorial, es va presentar dijous a la tarda a l'Abacus. El mateix autor va explicar el perquè d'aquest homenatge a la sensualitat dels cossos femenins. Muses recull diversos dibuixos fets entre el 2009 i el 2012, retrats que ens mostren la feminitat en estat pur i natural, trobada en moments íntims, personals i privats de diferents dones misterioses. Conrad Roset es va formar a l'escola Josó a la Facultat de Belles Arts de Barcelona. Ha treballat per a Zara, Adidas, Custo, Coca-Cola i diverses agències de publicitat i editorials. Les seves obres s'han exposat a museus com el MoMA de San Francisco o al London Mills de Londres. No sé com dir-ho. De fet, clar, que comenci com un objectiu massa llunyà, fins i tot. Està molt lejos. Fins al 19 de gener es pot veure a la Sala Monconil l'exposició Lo prometido es deuda, del mexicà Eric Beltrán. Una mostra que investiga el poder econòmic i financer per convidar-nos a reflexionar sobre què significa viure en la societat actual i què hi ha darrere de les paraules. És la darrera exposició del cicle Financial Crimes, polítiques en l'era del colonialisme financer. L'Espai 2 de la Sala Montconill acull des d'aquest dissabte i fins al dia 19 de gener l'exposició Lo prometido es deuda, de l'autor mexicà Eric Beltrán. El treball investiga els fluxos financers i els poders econòmics, una reflexió, segons l'autor, sobre què significa viure en la societat actual. Por un lado, una reflexión sobre lo que se nos dice que es como la república y la democracia, y por otro lado, lo que realmente se aplica en la realidad, es decir, como una especie de lo que debería de ser y lo que realmente termina siendo en nuestra vida diaria. Aquesta obra ha permès a l'artista fer una anàlisi dels conceptes que mantenen a la societat en la situació d'adaptar-se o morir en el sistema econòmic d'avui. Beltrán convida a investigar els orígens de les paraules per identificar les trampes i fraus de les ideologies actuals. En el fondo es una crítica a la política que nos dice que esto es posible y yo creo que esto no es así. La idea de hay un desfase entre lo que son el significado de las palabras y la organización de lo que sucede en el día a día, ¿no? Tanto las leyes son imposibles de incumplir como por otro lado el orden institucional le importa muy poco cumplir esas prerrogativas. L'obra de Beltrán és el setè i últim lliurament del cicle Financial Crimes, poètiques en l'era del colonialisme financer. El Centre Cultural s'ha omplert aquest diumenge a la tarda de circ i acrobàcies de la mà de la companyia Vaivén Circo i el seu espectacle Do Not Disturb. El muntatge forma part de la temporada de circ tardor 2013 de la Sala Terrassenca, una temporada que finalitzarà el cap de setmana del 28 i 29 de desembre amb l'actuació del setè circ de l'any, Va, a càrrec de l'associació Tub d'Assaig 7.70. Amb les acrobàcies de Vaivén Circo ens acomiadem. Teniu més notícies al terrassadigital.cat. Fins demà, que vagi molt bé.